Una vegada hem acabat, que ha sigut una feina molt dura, però finalment ha estat molt bé. La final, doncs, potser no ha sigut el manga que esperàvem, no ha sigut puntuacions molt altes, però sí que ha sigut superemocionants perquè s'ha seguit el guanyador a la darrera tirada, al darrer llançament. Crec que el més important avui és, a part del nivell esportiu, és la retransmissió en directe. A més hem posat veu amb diverses llengües, no? I pel que hem vist ha arribat a molts llocs, les estadístiques són molt bones, no m'atreveixo a dir la quantitat, però són desenes de milers de gent que ho ha vist i estem parlant de potser un centenar de països que ens han seguit en directe, per tant, em sembla que és millor és impossible. Jo no sé si algú molt ho ha fet, però segur que aquí som els primers. Bé, de totes maneres, crec que Jai Ratia, que ha tingut una miqueta sort en guanyar, però era dels tres el que tenia un llançament més estable i potser amb més experiència en aquests campionats aquí. Fa molt temps que ve a Barcelona. Així com el Remis el primer cop que venia, que has pogut guanyar perquè a l'última bola també has pogut passar a la final, i he vist molt nerviós el Passu Botila, tenint molta bola, molta potència, però al final els moments claus no ha estat potser l'alçada que havia estat els moments anteriors. Però vaja, molt bé. Gran final i home, tots els 24 primers són grans jugadors. Esto més alt, no amb número de participants, però sí amb qualitat de participants i amb organització. Evidentment, tot clavat, els temps mil·limetrats, les instal·lacions, com en Pere Alves, han estat perfectes, Kegel amb el manteniment i el seguiment que hi ha hagut per la premsa, doncs comencem a ser un torneig amb molta referència. La veritat és que després de la prova que vam fer a l'aire lliure amb el 3G, aquest any aquí també ho hem pogut fer i sembla ser que ha sigut un èxit de cobertura a nivell mundial. Jo crec que hem d'apostar per això, abaratim costos de comunicació i acostem amb pocs diners a tothom al món de l'esport.